Benvinguts i benvingudes al Telecrist, on informem de tot el que passa a l'escola, a Meliana, al món. Un noticiari fet pels els alumnes del CRIS. Hola amics i amigues. Hola. Tornem al mes de maig per contar-vos les notícies més interessants del mes d'abril. En aquest Telecris parlarem de les activitats programades pel menjador dins de les jornades gastronòmiques de l'Horta de Meliana, de la celebració del 25 aniversari del Conservatori, la visita dels alumnes de l'institut, entrega premis a Ajuntament, teatre infantil, entrega dels premis a Mòbil, celebració de les trobades, inauguració del Centre Cultural Rausell. El dia 20 d'abril va vindre un apicultor per ensenyar-nos el treball que feia ell i el que feien les abelles per donar-nos la mel. Es va ensenyar diferents tipus de mel, segons la planta del qual agafaven el pol les abelles. També es va ensenyar la cera que feien les abelles per fer el seu rusc i finalment va fer un ciri amb cera. Va ser una experiència al·lucinant. Pues bien, las abejas son una familia muy curiosa. El diumenge 15 d'abril es celebra el 25 aniversari del Conservatori de Meliana. Els tres col·legis de Meliana i alguns alumnes del conservatori varen fer jocs i activitats musicals. Després, acompanyats per la Banda Municipal de Música de Meliana, varen interpretar El caragol, mi fa sol i La vida és bella i altres peces musicals. Alumnes de primer de l'ESO varen vindre al centre per explicar-nos com era la vida de l'institut. Al dia següent anaren nosaltres a l'institut de visita. I la testidura de la professora. I pues, si tens acumulació de partes, pues, sí que te poden expulsar, però si tens a lo millor 3 o 4, pues, no crec. Mar Bueno, Víctor Bolea i Elena Campos contestaren les preguntes que més ens interessaven. El mòbil, els deures, els professors, el bar, ens tranquil·litzaren. Si estudiem, tot anirà bé. El primer és a les 11 menys quart i el segon acaba a les 11 i 10 i el segon es comença a la 1 i acaba a la 1 i quart. Les classes, a veure. Dia 20 als salons d'actes de l'Ajuntament es varen entregar els premis del segon concurs Meliana Diversa i Inclusiva. Els alumnes de quart C de la classe de Gràcia varen rebre un premi pel treball que havien realitzat quan estaven en tercer curs. Des del Telecris els donem l'enhorabona. El dia 20 a infantil es va fer un teatre musical de titelles amb històries de Glòria Fuertes. Els xiquets i xiquetes interactuaren amb les actrius i ens divertirem moltíssim. No la veo por aquí, no la veo por allá. Ay, por aquí hay muchos matorrales, no se ve nada. ¡Aguarda!
van entregar els Premis Sant Boni comarcals. Els alumnes d'infantil de 5 anys B replegaren el seu premi. Felicitats a tots i totes els participants i, per supost, a Isabel, la seva mestra. El dia 22 d'abril es van celebrar en Alfara del Patriarca les 32 trobades d'escoles en valencià. Allí estaven alumnes, mestres, pares i mares del Crist per gaudir d'aquesta festa. El dia 27 d'abril es va inaugurar el Centre Rausell amb la col·lecció museogràfica d'art de Meliana. A l'acte assistiren artistes i personalitats de la política de Meliana i la comunitat de Meliana. Si fuera au celestial, que no soc, m'envolaria amunt, ben amunt, i recorreria les artèries del meu poble, nerviudes i estretes com venes d'un cos madur, i admiraria els onatges de la seva terra fosca. Si fora tronc d'olivera, que no ho soc, obriria les branques al cel, exageradament, per intentar atrapar ni que fora una miqueta dels colors de la paleta que ens acoloreix la vida. Un polsim de blau de vida i un altre de groc llibertat. Si fora argila, que no ho soc del tot, em deixaria amassar per les mans de pergamí d'un creador de cossos i m'arraoliria després davall d'un llençol humit a esperar la màgia. Si tinguera la gràcia del vent, que no la tinc ni la tindré, recorreria les façanes de les cases centenàries i dels habitatges de vidre i nassaria les cortines per observar a través de les finestres els quadres esquitxats de pintura fresca o el fang efervescent de vida. I passaria per davant, una vegada i una altra, per recollir les gotes de treball i passió de qui els atorga la llei de vida. Si fora el meu poble, que sí que m'hi sent, vaixell ancorat en una mar de cavallons que s'esvaeix, horitzó enllà, m'oferiria impúdic a les mirades enfebrades de qui esculpeix formes, coquetejaria amb el punxó i em deixaria cisellar les corbes dels contorns. Si fora art, que no ho soc, demanaria reposar en les pupil·les d'un infant, mirada innocent i pura, que ens arrecera de la negror dels sentiments bàrbars, de les paraules violentes i dels gestos irreverents. Si fora poetessa, que no ho soc ni ho seré, posaria veu de porcellana per parlar del meu poble i de la gent que s'esprem la vida per copiar-ne els sospirs i convertir-los en clams serens de tintura, de llenços liris, de terra i d'aire i d'estima absoluta i eterna a la vida. Així acaba per aquest mes el Telecrist. Esperem que us hagi agradat. Ens veurem el mes que ve. Adeu. Adeu.